El tema dels vials, de carreteres, que hi ha coses per acabar, n'hi ha que són punts importants, greus, que no se solucionen, com la entrada de Manacor a Palma, que allà és un tema que és un embut, que se perd un quart d'hora per girar, això en quant a carreteres, i no ho sé més.